Sí, aquest cap de setmana passaran per Barcelona 58.000 creueristes i per això l'Ajuntament ha permès que els comerços demà puguin obrir les seves portes. D'aquests 58.000, 8.500 venen amb aquest creuer, el més gran del món. D'ells, 6.300 són passatgers, la majoria nord-americans, hi ha un 20% d'espanyols, i 2.200 són membres de la tripulació, xefs, cambrers, personal de seguretat. Aquesta és la primera vegada, el primer viatge que fa aquest creuer a Europa. Fins ara només havia viatjat als Estats Units, i aquí s'hi pot fer de tot. Hi ha un minigolf, un parc aquàtic, una pista de bàsquet, de nit hi ha casinos, discoteques, música en viu, teatres amb capacitat per 2.000 persones, més de 100 restaurants i els camarots n'hi ha més de 3.000, els més grans de 141 metres quadrats i de 2 plantes. Però el que més impressiona d'aquest creuer és, sens dubte, les seves mesures. Fa 361 metres d'eslora de llarg. Això és perquè ho entenguin, com de plaça Espanya a les Fonts de Montjuïc de Barcelona, 361 metres, com el portaavions més gran també, i d'altura té 18 plantes. A les 3 escales que farà a Barcelona en farà 2 més, deixarà un impacte econòmic a la ciutat de 4 milions d'euros. La d'avui, aquest atracament d'aquest creuer aquí a Barcelona, és una prova de foc, ja que el seu germà bessó, l'Allure of the Seas, tindrà com a seu base, com a port base, la ciutat de Barcelona a partir de l'any que ve. I la prova, de moment, ha sortit prou bé.